Des de Compromís Maestrat Ports continuem intentant arribar a tots aquells pobles que no tenen representació del nostre col·lectiu per a poder-los fer veure que hi ha una alternativa política, que hi ha coses diferents i hi ha maneres diferents de fer política i d'enfocar la gestió, i per això continuarem durant tot l'any recorrent tots els pobles que ens donen temps, tots els pobles on trobem un lloc on poder presentar el nostre projecte polític i on poder encoratjar a les persones a formar part de la gestió del seu poble, de la política municipal i inclús de la política supramunicipal.